Hola, amants de l'art romànic. Aquesta arquitectura pesant i grollera és l'opus romanum desnaturalitzat o successivament degradat pels nostres rústecs antecessors. Aleshores, també de la llengua llatina, igualment malmenada, se'n feia una llengua romànica. Amb aquestes paraules, l'arquitecte de Jacquefil, el 1818, aplicava per primera vegada el nom de romànica a una determinada arquitectura, relacionant-la amb les llengües romàniques i el món romà, per la volta i els murs gruixuts. Actualment, definim l'art romànic com el conjunt de manifestacions artístiques que es realitzen a l'Occident europeu entre els segles X i el XIII, però amb notables diferències cronològiques i estilístiques entre les diferents regions. Sovint, per definir-lo, es contraposen els seus arcs de mig punt i les voltes de canó, els arcs apuntats i la volta de creueria del gòtic, amb el que s'atorga el protagonisme de l'expressivitat artística a l'arquitectura. L'art romànic se'ns presenta com el llenguatge estètic de la societat feudal. És un art monàstic i aristocràtic. Clericalització de la cultura i predomini de la fe sobre la raó donaven a l'Església el dret d'establir de manera autoritària i inqüestionable els principis orientadors i els límits de la cultura. L'art, considerat com una extensió del servei diví, adoptar els principis d'autoritat, jerarquia i teocràcia i els va traduir en una visió deshumanitzada, antinatural i simbòlica de la realitat. Els espais arquitectònics i els cicles iconogràfics que recobreixen els murs de les esglésies ens recorden que l'ésser humà està subjecte a una autoritat suprema associable a Déu i, de retruc, al comte, abat o emperador, d'aquí el símbol apocalíptic de justícia inapel·lable i terror latent. Que el món està ordenat per Déu i no ens podem rebel·lar contra l'ordre establert, és l'escena del pecat original, i que en cas de rebel·lia l'home serà jutjat severament i privat dels seus drets, i que la salvació de l'home, condemnat per les seves culpes, tindrà lloc en el més enllà on només podrà implorar. I atès que l'home és un ésser creat per Déu, tot el que té de bo ho deu al seu Senyor. El que té de dolent, els sofriments, és una conseqüència dels seus pecats. Aquesta ideologia potenciava la imatge que l'home és reu d'una vida alienada que no hi podia fer res si no era amb l'ajut del Senyor. Per tot plegat, l'art romànic se'ns presenta com una teofania, una manifestació de la presència de Déu. És ell qui va a l'encontre de l'home i li imposa el seu poder. Per això la concepció espacial de l'arquitectura romànica està obsessionada en la definició d'un espai interior, protegit, tancat a l'exterior, en el que l'home, un home acovardit, temorós, s'acosta a un Déu omnipotent i castigador. Pel que fa al context històric, a principis del segle XI es creen a Europa unes fórmules artístiques d'extensió supranacional amb la suficient coherència per qualificar-les d'estil i considerar-les definidores del primer dels occidentals, el romànic. Coincideix amb l'esclat del feudalisme, amb el temps de la reforma unificadora de l'Església amb Gregori VII, la reforma gregoriana, i l'hegemonia de l'Església catòlica, amb un predomini del monestir sobre la seu episcopal, amb una etapa de creixement econòmic i demogràfic amb un fort desenvolupament de les ciutats, un enriquiment comercial i una fragmentació del poder econòmic amb l'època de les croades i les peregrinacions i amb el final de les grans invasions. Pel que fa a l'evolució cronològica, per simplificar la gran varietat i tipologia de solucions plàstiques i tècniques que ofereix l'art romànic,
i atesa la preeminència de l'arquitectura religiosa, podem establir un eix cronològic bàsic. El segle X, el que anomenarem preromànic. El segle XI, del 1010 al 1075 aproximadament, és el primer romànic o romànic llombard. I el segle XII, del 1075 al 1150, el segon romànic o romànic internacional. A finals del segle X, a la Llombardia, s'arribà a una construcció senzilla i barata d'arrels clàssiques. L'arquitecte llombard utilitza carreus petits, no molt desiguals, per simular el maó, lligats amb argamassa feta de calç i sorra, d'aparell rústec simplement desbastat. Fa servir l'opus spicatum, però sobretot l'opus quadratum, blocs de pedra escairats sense polir, posats en filades sense preocupació per la regularitat, deixant juntes amples amb força argamassa. Com a referència anecdòtica, si entre els carreus ens hi cap el dit gros, la construcció és del segle XI. Si els carreus estan prou junts que no ens hi cap el dit gros, és del segle XII. El sostre sol ser de fusta, que no crea impulsos a contrarrestar, menys el presbiteri i l'absis, que sempre és de pedra. La volta de pedra es construeix amb un encofrat de taulons o d'encanyissat sobre el que s'hi posen les lloses de pedra primes i disposades en plec de llibre sobre les que s'hi aboca argamassa. Els suports són columnes o pilars sense capitell. La gran demanda d'obres fa que es traslladin pels pobles i això ens permet parlar de picapedrers itinerants. La nuesa d'ornamentació escultòrica és compensada amb lesenes i arcuacions llombardes, frisos amb dents de serra i finestres cegues. Poques i petites finestres, sovint de doble esqueixada, una a l'absis i l'altra a la façana, reforcen amb el raig de llum l'eix llevant-ponent. La relativa foscor a les esglésies de tres naus cobertes a dues vessants no es podia il·luminar directament la nau central, assenyala la voluntat d'interiorització d'aquesta arquitectura. Per tant, aquest primer romànic meridional o llombard es caracteritza per una construcció ràpida que no requereix de bons tallistes ni cal que la pedra sigui de bona qualitat i no planteja problemes d'estructura. A partir de Cluny i de la reforma gregoriana, entrem ja en el segon romànic o romànic ple. L'edifici romànic no presenta novetats importants. Carreus, grans i regulars, ben treballats, disposats en filades regulars que respecten les línies horitzontals i les juntes molt fines i valoració plàstica d'absis i façanes. L'església esdevindrà la imatge de la Jerusalem celestial i l'absis, amb columnes adossades en lloc de bandes llombardes, el seu model reduït. Les finestres estaran emmarcades per columnes de capitell esculpit i tindran doble esqueixada. A les façanes, les arquivoltes emmarcaran la porta. A l'interior, els suports s'organitzaran en pilars compostos en creu i arcs torals per la volta que, alhora que la reforcen, compartimenten l'espai i trenquen la monotonia de la volta de canó. La gran creació d'aquest romànic és la conjunció arquitectura-relleu-esculpit. Les formes i la composició es subordinen al marc i la forma real a la geomètrica. Ens centrem ara en l'arquitectura romànica i, en primer lloc, els elements constructius i l'estructura espacial. Tot i la varietat de solucions arquitectòniques que es poden englobar sota el nom de romànic, el seu denominador comú és el predomini de l'arquitectura religiosa i, en particular, del seu edifici emblemàtic, l'església. L'ús de la volta de pedra per cobrir els espais, la recerca d'articulació dels diferents espais i volums, sobretot de la nau amb l'absis, i el caràcter director de l'arquitectura respecte a la pintura i l'escultura. L'arquitectura religiosa i la civil, de la que en queden pocs vestigis, estan íntimament relacionades i responen a plantejaments similars.
Els constructors dels edificis de culte erigien alhora el castell proper. El mateix aparell, les mateixes filades de carreus, idèntica volta, trobem a les torres de defensa, els recintes emmurallats, els banys públics i a les restes dels palaus i cases nobles. A destacar l'estructura d'aquells poblets construïts arredors de l'església, aprofitant l'espai de la Sagrera, és a dir, un radi de 30 passes on hi era prohibida tota violència. Sembla ser que la solució d'utilitzar la volta de pedra per cobrir els espais interiors va néixer de la necessitat de seguretat. Els incendis afectaven molt la coberta de fusta, com també de la recerca de solidesa i monumentalitat i del voler articular els espais interiors amb els exteriors. Ara bé, la volta de pedra presenta un problema tècnic. Transmet i distribueix tangencialment les càrregues que suporta. Per tant, l'ús de la volta implica pensar en tot un conjunt articulat capaç d'absorbir aquests impulsos. L'edifici romànic es dissenyarà, doncs, en funció d'un joc de tensions i contratensions generades per la volta de pedra. Dos models bàsics es varen elaborar per solucionar-ho. El sistema llombard, l'exemple seria Sant Ambròs de Milà, que contrarresta l'impuls de les voltes de la nau central amb les naus laterals, de menor alçària, i un matroneu, és a dir, una galeria que a les basíliques dels segles V i VI es reservava a les dones. Aquest sistema no permetia obrir finestres en els laterals, però creava un interessant ritme d'arcuacions a l'interior. L'altre és el sistema normand, l'exemple seria la catedral de Durham, més complex i elaborat, que juga amb tres elements: les naus laterals, el matroneu i el claristori, és a dir, un conjunt de finestrals que il·luminen lateralment la nau central. En ambdós casos es dona una alternança dels suports. Les columnes, o els pilars senzills, solen reservar-se per sostenir la volta de les naus laterals. En canvi, l'impuls de la volta central es descarrega sobre pilars més gruixuts. Tot plegat subratlla el desig de ritmar l'espai i de no caure en la monotonia o la uniformitat. La típica volta romànica és tanmateix la d'aresta, que deriva de la intersecció de dues voltes de canó. El conjunt format per una volta d'aresta i els seus suports, quatre columnes o pilars, s'anomena tram, que és el mòdul de la construcció romànica. La combinació dels trams és la que articula tot l'edifici. Aviat es va sobreposar un nervi als arcs que separaven cada tram de la volta i es va perllongar fins a terra, donant origen als pilars cruciformes. També s'afegí un nervi als arcs diagonals de la volta i s'originaren els pilars polístils. Quan aquests nervis s'incrustaren a la volta, donaren pas a la volta de creueria. Tot i que els trams es contrarrestaven mútuament, existien dos punts dèbils, la façana i la capçalera. La solució adoptada per la capçalera fou la dels absis, que, amb la seva volta de quart d'esfera, suposaven els impulsos que van cap a l'exterior. Per a la façana, s'optava o per engruixir el mur o per dotar-lo de contraforts en correspondència amb les files de pilars de l'interior o també per afegir-hi dues torres, és el cas de Sant Esteve de Caen, o bé un pòrtic o un altre sistema d'absis, és el cas de Sant Miquel de Hildesheim. El romànic és l'arquitectura de parets de càrrega en la que el mur hi juga un paper essencial. Està construït amb tres capes, les dues exteriors fetes de peces de pedra aparellada. La interior s'omplena de reble i argamassa de calç. A aquests elements constructius cal afegir-hi una gran variació d'elements ornamentals, les arcuacions cegues i les lesenes, les galeries, la rosassa, les finestres d'una o de dues esqueixades,
El pròtir italià és un petit pòrtic que precedeix la porta d'entrada, el mainell esculpit, etc. L'arquitectura romànica és una arquitectura hermètica, obsessionada en la definició d'un espai interior, caracteritzada per un desig d'articular la nau, l'espai dels fidels, amb l'absis, l'espai del culte. Adopta per a l'absis la forma semicircular que té una gran capacitat de concentrar les mirades dels fidels. Les naus estan concebudes com un camí que cal recórrer per arribar a la fi, ubicada a l'absis on se situa l'altar, centre funcional i simbòlic. En la composició del conjunt hi predomina, doncs, la directriu horitzontal, tot i que de vegades, amb les cúpules construïdes damunt del creuer, s'intenta integrar horitzontalitat, és a dir, el rectangle de la nau associat a l'espai terrenal, amb la verticalitat, la cúpula esfèrica associada a l'espai celestial. Sota el presbiteri s'hi edificava una església inferior, la cripta o confessió, dividida en tres naus separades per columnes que suporten una volta d'aresta. La seva ubicació implicava una elevació del presbiteri sobre el nivell de la nau, dotant-lo de majestuositat escenogràfica. L'espai exterior se'ns mostra amb un clar predomini del ple sobre el buit i una total correspondència amb l'interior. Des de fora, apercebem la disposició dels espais interiors i la seva composició additiva sobre l'eix horitzontal. Cada element de l'espai interior es projecta en forma d'un volum simple de geometria rigorosa a l'exterior. Només hi ha un element que contrarresta la composició horitzontal dels volums de l'església, el campanar, el qual estableix, a més, una fita perfectament destacada en el paisatge. Dins de l'arquitectura ens anem a centrar en el monestir i comencem parlant del seu origen i l'evolució del monacat. Monjo deriva del grec monachos, que vol dir sol, solitari. El monjo era l'home i la monja la dona que s'havia aïllat del món per consagrar-se al servei de Déu. Fins al segle XIII la majoria no eren sacerdots. L'aïllament podia viure's individualment, se'n diu eremitisme, o en comunitat, se'n diu cenobitisme. D'experiències de vida monàstica se'n troben arreu en el si de cultures diverses. Esmentem els Katohoi de l'antic Egipte, els monjos budistes, els pitagòrics helènics o els essenis de Qumran. No sabem amb seguretat quan i per què comença el monacat cristià. Sembla que Egipte hi va jugar un paper important, ja que d'allí en sortiren Sant Antoni o Sant Pacomi, el primer fundador d'una regla coneguda de cenobites. Una comunitat cenobítica o monàstica és una organització que segueix una disciplina i un horari, on cadascú desempenyora un càrrec i on tots participen en treballs comuns. Per què en un moment determinat un nombre considerable d'individus tria la vida monàstica? S'ha parlat dels cristians que, perseguits pels romans, s'havien habituat a viure en grup o sols en refugis a les muntanyes. També es parla de pagesos que es feien monjos per fugir de l'opressió dels terratinents o per escapar-se de la servitud i els deutes. La tradició cristiana ho atribueix, en canvi, a una resposta a la crida de l'Evangeli. Si vols ser perfecte, ves, ven tot el que tens, dona-ho als pobres i segueix-me. Els monestirs naixien gràcies a les donacions, per mitjà de camps, de cases, de privilegis, provenents dels monarques o de nobles. Motius d'ordre polític, organitzar un territori, repoblar-lo per tal de cobrar-ne impostos, utilitzar-lo com a centre d'educació dels futurs funcionaris, etc., o bé d'ordre familiar, posar-hi com a abat un fill o un germà, o d'ordre ideològic, legitimar el poder teocràtic del rei, expliquen la seva expansió.
Amb els seus béns i monopolis, el monestir s'equiparava a un senyoriu feudal, amb els seus encarregats de les granges, jornalers i esclaus que tenien cura de les tasques laborals. El monaquisme benedictí té el seu origen en les regles comunitàries escrites per Sant Benet de Núrcia, que va viure entre el 480 i el 547. Al segle IX, Sant Benet d'Aniana, protegit dels reis francs, li donà un impuls definitiu. El seu apogeu cal situar-lo entre començament del segle IX i primers anys del XIII. El tronc benedictí té dues branques. Una primera que neix al monestir de Cluny, ordre cluniacenc, i una segona que neix més tard a Chitó, l'ordre cistercenc. La regla benedictina es basa en tres punts: la pregària, el treball i l'estudi, i concep la comunitat com una família romana sotmesa a l'autoritat de l'abat, és a dir, del pare. La màxima ora et labora, prega i treballa, farà dels monjos uns excel·lents agricultors. L'estudi sistemàtic els convertirà en els únics dipositaris de la cultura escrita. La permanència i continuïtat dels seus membres, quan un hi entrava, s'hi vinculava per sempre, li donarà estabilitat en una època de grans transformacions polítiques i canvis històrics. Pel que fa a l'estructura i els espais del monestir, Sant Benet no especificava com havia de ser el monestir, però la seva estructura deriva directament del contingut de la seva regla. Diu el capítol 66 de la regla: el monestir, si pot ser, cal establir-lo de manera que tot el necessari, és a dir, aigua, molí, forn, or i els diversos oficis, s'exerceixin a l'interior del monestir per tal que els monjos no tinguin necessitat de córrer per fora perquè no convé de cap manera a les seves ànimes. El monjo havia de resar en comunitat 7 vegades al dia i una de nit. Per això l'oratori o església esdevenia el lloc més important del monestir. Havia de llegir en comú cada dia algun capítol de la regla i tractar els afers quotidians de la comunitat, d'aquí que la sala capitular, lloc on s'hi reuneix el capítol, és a dir, assemblea de tota la comunitat, sigui el segon espai en importància. La vida comunitària, preguen, llegeixen, mengen i dormen gairebé sempre junts, farà del refetor, és a dir, el menjador, i del dormitori, peces clau de l'arquitectura monàstica. El menjar, pres en comú, es feia en silenci, escoltant el text que un monjo llegia en veu alta. En el dormitori, el lloc més allunyat de la casa, no es permetia cap situació d'aïllament o soledat. La regla monàstica prohibia expressament compartir el llit, per la por inexpressada però obsessiva a les tentacions homosexuals. La convivència monàstica es fonamentava en la més estricta gregarietat. Qualsevol intimitat o secret s'havien de compartir, i la soledat es considerava alhora com a perill i com a càstig. Articulant aquests espais com a òptima solució urbanística i per influència de les villes romanes, el claustre, un pati porticat pels quatre costats. És com la forma introvertida de la plaça pública, replegada sobre tot allò que és privat amb el seu deambulatori cobert. El model urbanístic de l'espai cenobític ens el forneix l'hipotètic plànol de Sengal. El disseny del monestir responia a una voluntat de correspondència estricta amb les harmonies universals, amb l'església com a suport de tota la composició. Projecció del paradís en aquest món, la seva organització volia reflectir la jerarquia de la cort celestial. En el centre, el lloc de Déu, el santuari. A la dreta, a la perllongació del tram nord del transsepte, la casa de l'abat. A l'esquerra, el gruix del grup, els monjos. En el punt més allunyat de la porta, que és la fissura oberta al món corromput, els invàlids i els joves en períodes de formació, nens, vells i fins i tot els morts,
El cementiri està en aquest indret, perquè la part més vulnerable de la comunitat ha d'estar al marge, resguardada i protegida. A la dreta es troben els llocs consagrats a les funcions espirituals, l'escola i el taller d'escriptura. A l'esquerra, els llocs destinats al sosteniment del cos. També les tombes estan alineades cap a l'est, símbol de la resurrecció, mentre que cap a l'oest, al costat de la perversitat, s'hi hostatja la gent de pas. Aquest projecte fou el que s'aplicà als monestirs del segle IX. A mitjan segle XI, si prenem l'exemple de Cluny, les coses havien canviat poc. Simplement, no hi ha residència particular per a l'abat, que es reintegra al mig dels monjos, ni tampoc tallers a l'interior del recinte. El treball manual era ja merament simbòlic. Del proveïment del monestir se n'encarregava en un burg establert a les portes de l'abadia, poblat de negociants, artesans i servents assalariats. Pel que fa a l'Església, per al cristià, l'Església és la reproducció en petit del gran santuari de la creació. Existeix, doncs, una relació còsmica entre l'edifici sagrat i l'univers. Arquitectònicament és la Imago Mundi, la imatge del món. Sol està orientada cap a Orient. D'allí ve la llum i allí hi ha el sepulcre de Crist. Amb la seva planta de creu llatina, és el símbol del camí de les tenebres, el nàrtex, vol dir fosc, a la llum, l'absis, la part lluminosa. Però també és un edifici funcional. El nàrtex, pòrtic tancat i cobert que precedeix la nau, és el lloc dels catecúmens i dels qui no tenen dret a entrar a l'església, com els usurers, els cambistes, les prostitutes, els histrions, però alhora permet que les processions es puguin celebrar al marge de les inclemències atmosfèriques. El presbiteri és el lloc de l'altar i del celebrant, centre on convergeixen totes les mirades. El culte cristià és comunitari i tothom ha de veure el sacerdot que dirigeix la litúrgia. D'aquí l'avantatge de les voltes en lloc del dintell i les columnes. El deambulatori facilita la circulació al voltant de les relíquies del sant a les esglésies de peregrinació. Però l'església romànica no és només una suma d'elements relacionats entre si per lleis funcionals, ni només un lloc de reunió dels fidels, sinó que és el temple de Déu a la terra. I per tant, de reflectir-ho, la seva estructura havia d'observar determinades lleis simbòliques. Així, l'Església és sovint comparada a un organisme humà. L'absis al cap, la nau principal al cos i el creuer als braços estesos. De vegades, l'absis inclinat de la nau principal es pot interpretar com el cap caigut del crucificat. L'Església era el lloc més adient per posar en evidència la infinitat de perills que amenacen la natura humana. I per comunicar-ho, hi havia un sol camí, el de les imatges, que, a manera de recordatori, mostraven als homes medievals el menyspreable que és aquest món i el sublim que és el més enllà. La lluita entre el bé i el mal era una constant visual. Amb una funció clarament docent i didàctica, les imatges servien per il·lustrar l'única ideologia dominant del període, el cristianisme. Pel que fa a l'escultura romànica, l'escultura estava supeditada a l'arquitectura i per això hi trobem espais reservats a la decoració plàstica, sobretot ubicat a les portades, als capitells, a les mènsules, a les cornises i a les trones des d'on es feien les homilies i les prèdiques. Dues lleis la caracteritzen, l'adaptació al marc arquitectònic i l'horror vacui. És a dir, les figures adopten la forma i les proporcions de l'element escultòric on s'insereixen, sigui el capitell, la dovella, el dintell, el brancal, el mainell, l'arquivolta o el timpà, i tota la superfície queda plena pels elements esculpits.
A les portalades hi destaca el timpà, amb la figura de Crist en majestat, de proporcions superiors a la resta de figures i sovint encerclat per la màndorla, que alhora individualitza i destaca la imatge central. La part inferior sol estar dividida en franges horitzontals on hi trobem figures de sants, treballades com a repetició d'una figura més o menys estilitzada, o bé lluites d'animals que simbolitzen el bé i el mal. A les arquivoltes, motius geomètrics o figures disposades perpendicularment a la direcció de l'arquivolta. A Catalunya, Provença i Itàlia, l'escultura, de vegades, depassa el marc que li és assignat i inunda tota la façana, com és el cas de la portalada de Ripoll. Ja no s'utilitzen els capitells clàssics, dòric, jònic, corinti i compost, sinó que se n'elabora un de nou, el capitell cúbic o campaniforme, en forma de campana invertida, a les quatre cares del qual s'hi esculpeixen escenes dels evangelis, lluites d'animals, figures alegòriques o representacions de la vida quotidiana. Esquematisme, bidimensionalitat, caràcter simbòlic, deformacions intencionals per subratllar una actitud, són característiques que comparteix amb la pintura. Cal recordar que la decoració escultòrica dels temples estava pintada, com s'esdevenia en el món clàssic, però aquí la pintura no reforçava el verisme i la realitat, sinó l'expressivitat i el simbolisme. Pel que fa a l'escultura exempta, caldria citar les Mare de Déus, més reines que mares, assegudes en el tron, rígides, frontals, sense comunicació afectiva amb el fill, i les imatges de Crist crucificat, impassible el dolor, tant en la variant que el presenta amb un drap nuat al baix ventre, el cap inclinat vers el costat dret i mans i peus clavats, amb quatre claus, com en el del crucificat triomfant, amb una llarga túnica de mànigues cenyida a la cintura, cos estàtic, braços perpendiculars al cos i mans que mostren el palmell, ulls oberts i cabells dibuixats cal·ligràficament. Pel que fa al cànon romànic, podem dir de manera general que les imatges del romànic no poden ser enteses independentment del seu simbolisme. La seva ordenació en el conjunt de la composició no respon en cap cas als conceptes de realitat i de natura, que trobem, en canvi, en el tractament individualitzat de determinats elements. Cap de les imatges de la pintura romànica denota una presència real, ni tan sols una factibilitat d'existència independent de la seva connotació simbòlica. Les imatges del romànic són imatges símbol, atès que responen a una concepció del món metafísicament fonamentada. La iconografia de la pintura romànica ignora l'home com a ésser individualitzat i històric. Per si mateix, l'home no té cap valor. La seva representació només és lícita quan té algun paper important en el desenrotllament narratiu. L'home, com a ésser creat per Déu, pecador i condemnat al treball, és una transcripció gràfica del Gènesi. La seva presència respon principalment al fet de fer-li recordar el seu deute amb el Creador, la seva ingratitud i la seva culpabilitat en tots els mals que li poden esdevenir. A més, les escenes del pecat original van fent ressaltar la necessitat que té d'obediència enfront del poder temporal i del seu estament social. L'home no pot rebel·lar-se contra el seu senyor que li ha imposat uns límits d'actuació determinats. Pel que fa a la pintura romànica, comencem per la pintura mural. Concebuda com a complement del simbolisme arquitectònic, es concentra a l'absis que, dividit en tres nivells, ordena el programa iconogràfic. A la part superior, la visió teofànica de la Maiestas Domini, anomenat Pantocràtor per influència bizantina, o la Maiestas Mariae. A la intermèdia, els apòstols i el Sant Patró.
i a la inferior, representacions ornamentals, com ara cortinatges o motius florals. La resta de l'església no presenta constants pel que fa a la temàtica pictòrica. La tècnica sol ser el fresc, que consisteix a pintar damunt d'una preparació composta d'un arrebossat de calç i sorra en proporció de 2:1, amb colors d'origen mineral aptes per resistir l'atac de la calç. L'última capa d'arrebossat s'havia d'aplicar de manera que pogués ser pintada en una sola jornada, atès que, un cop s'havia assecat, ja no era apte per retenir el color. Primer s'aplicava el color base del fons, generalment colors clars, damunt del qual es realitzava un dibuix preparatori amb colors ocres que definien els eixos de simetria, les línies bàsiques de composició i els esquemes de les figures. D'aquest procés se'n deia sinòpia. Després s'aplicaven els colors, s'acabaven de definir les figures, es polien, perfilaven i assimulaven els ombrejats. Les correccions es podien realitzar mentre la capa estava tendra. L'artista partia de dibuixos i esquemes que duien pergamins i que formaven part del seu repertori. Amb el nom de fresc, bon fresc o fresc veritable, es coneix la tècnica que consisteix a pintar sobre un morter fresc i humit, de manera que els pigments barrejats amb aigua o aigua de calç són fixats a causa de la carbonatació de la calç. És la tècnica per excel·lència de la pintura mural per les seves característiques de realització, propietats, resistència i pels seus acabats. El procés físico-químic de transformació de la calç es coneix des de l'antiguitat i consisteix en el següent. A la calç viva, CaO, se li afegeix aigua perquè es converteixi en calç apagada, Ca(OH)2, que, en presència de l'anhídrid carbònic de l'aire, es transformarà en un compost estable anomenat carbonat càlcic. Aquesta seria la reacció que es produeix. Aquesta calç apagada serà la que s'utilitzi per als morters de la tècnica al fresc. Un cop aplicada al mur i en contacte amb l'òxid de carboni de l'aire, es produirà la carbonatació, transformar-se en carbonat càlcic o, el que és el mateix, la calç es convertirà en una sal, endurint i mantenint en la seva estructura els colors. L'aglutinant és la substància que s'adhereix al pigment i el manté fixat a un suport, és, doncs, l'hidròxid de calç o la calç apagada que, en convertir-se en una sal, s'endureix formant una estructura que fixa els pigments. Pel que fa a l'estratigrafia de les capes que pot constituir una pintura mural, tenim per una banda el ripio o reble. És el conjunt de fragments de pedra de petita mida utilitzada habitualment per emplenar forats en parets de pedres grosses i irregulars. L'arenato o escardejat. És la forma d'arrebossar una paret o un mur amb morter de sorra gruixuda llançat amb la paleta per tal d'igualar la superfície, tapar forats i deixar-la en condicions de ser arrebossada amb més cura. La riccio o arrebossat és el revestiment exterior del mur fet a base de morter i aigua, sorra i calç o ciment que s'aplica en una o més capes a un parament irregular o que s'hagi escardejat prèviament. Té com a finalitat la d'assegurar que el guix s'aferri gràcies a la seva textura granulosa i subministrar humitat a la capa pictòrica. L'intonaco o allisat és l'escaiola de calç feta a base d'una barreja d'hidròxid de calci i sorra que serveix de preparació per a la capa pictòrica. I l'intonaquino és la darrera capa feta amb sorra molt fina. El primer enlluït que s'aplica sobre el mur té la finalitat de regularitzar la superfície. S'estén sobre el mur humit perquè aquest no absorbeixi l'aigua de la massa i, per norma general, no l'aplica el pintor, sinó un ajudant. A aquesta capa se l'anomena arriccio. A la Roma clàssica s'anomenava trullisatio. Si la superfície que cal arrebossar és molt gran, l'operació es farà per parts i aquestes es correspondran
per norma general, amb els pisos i l'amplada de la bastida que es va utilitzar. Per això, a cadascuna d'aquestes parts se l'anomena bastida o pontata. El gruix de l'arrebossat o arriccio és més gran que el de les següents capes que se li superposaran i en la seva composició predominarà la sorra sobre la calç. El procés d'enduriment d'aquesta superfície es produeix en un primer moment per evaporació de l'aigua i d'una forma més lenta pel procés químic de carbonatació de la calç. Sobre l'arrebossat és necessari aplicar una nova capa d'arrebossat. S'anomena l'estucat o intonaco. Aquesta capa és més prima que la riccio i la proporció de calç augmenta respecte a la de sorra. A més, la sorra sol ser d'un gra més fi. Aquesta és la superfície sobre la qual l'artista pintarà. Per això, el seu acabat i textura és molt important. A la pintura al fresc, i aquí comencen les dificultats, s'ha de pintar sobre l'intonaco encara humit. D'això ve el nom de la tècnica, pintura al fresc. Els pigments, colors en pols d'origen mineral, es barregen tan sols amb aigua i un cop dipositats sobre l'intonaco seran fixats o aglutinats per la calç d'aquests en carbonatar. La diferència bàsica de la pintura al fresc respecte a altres tècniques com el tremp o l'oli és que en aquestes s'apliquen els pigments ja aglutinats, amb ou, cola o bé oli, mentre que en el fresc s'aplica primer l'aglutinant, la calç, i després el pigment. Després del procés de carbonatació, la calç aglutina els colors i aquests passen a formar part del mur, que presenta una superfície llisa i cristal·lina que envolta els pigments. La calç, en carbonatar, es converteix en carbonat càlcic, d'idèntica composició que la pedra calcària, el que fa que els colors del fresc siguin insolubles i que presentin un aspecte, color i textura únics. L'inconvenient del fresc, i el que ha fet que se'l resistís a molts pintors, és que no permet rectificar, llevat que s'elimini l'arrebossat i es torni a pintar o que es retoqui amb una altra tècnica. Atès que l'intonaco ha d'estar humit en aplicar el color, només s'arrebossa la superfície que es pintarà aquell mateix dia. I per això aquesta zona se l'anomena jornada o giornata, i la seva grandària variarà en funció de la dificultat del que s'hagi de pintar. Les jornades, per exemple, seran petites en els rostres i molt grans en els fons. Després d'un període de temps determinat, que varia amb l'estació, el tipus i gruix de l'arrebossat, el suport pictòric no absorbeix més la humitat continguda en el color. Recordem que són pigments mesclats amb aigua. Llavors comença el procés invers de l'evaporació de la humitat absorbida prèviament amb el transport de calç a la superfície. Aquí es produeix la reacció de carbonatació que condueix a la formació de la capa més exterior de carbonat de calci uniforme que abasta i penetra en la unió de color i actua com a suport de fixació. La tècnica al fresc té un seguit de subtècniques, entre elles la lletada de calç o fresc de calç. Aquesta tècnica consisteix a aplicar una capa de calç o emblanquinat sobre un mur i aprofitar aquesta capa per pintar-hi a sobre. Aquest tipus de tècnica no és igual al bon fresc perquè només es forma una capa o pel·lícula al fresc sobre un mur o arrebossat. L'emblanquinat té 1 o 2 mil·límetres de gruix i encara que pugui presentar bona adherència al suport, no serà tan eficaç com un revestiment de morter de calç de 10 i fins i tot 20 mil·límetres en el qual no existeix tal interfície entre suport i arrebossat, amb la qual cosa la carbonatació pot ser més profunda. El fresc de caseïna. Es denomina fresc perquè el mur ha d'estar humit com en l'altra tècnica, però sempre com a aglutinant la caseïna en comptes d'aigua o aigua de calç. Se solia emprar en pintura el fresc de manera puntual amb determinats pigments que no aguantaven l'acció càustica de la calç.
El fresc pur a la manera clàssica italiana. Es tracta d'una de les tècniques més importants i més valorades per la seva dificultat i per la seva durabilitat. Coneguda des de l'antiguitat, Cennino Cennini, a l'edat mitjana, amb el seu Tractat de l'Art, descriu amb gran minuciositat i luxe de detalls tots els passos necessaris per a la seva realització. Finalment, pintura al sec. Es denomina al sec o al secco a totes les tècniques pictòriques realitzades sobre un lliscat que està sec o un emblanquinat sec. Els pigments s'han de fixar no per carbonatació de la calç, sinó per la tècnica o aglutinant empleat. Aquest terme engloba totes les tècniques executades sobre un morter sec més un aglutinant, que pot ser el tremp o l'oli. El tremp ha estat molt emprat al llarg de la història. S'ha realitzat amb coles naturals, caseïna, alou, mixtos, grassos o amb cera d'abelles, aplicat en calent, denominat en càustica o per saponificació en fred, com els emprats a Roma i Pompeia. Aquesta tècnica, més fàcil que la realitzada al fresc, es popularitza durant el barroc i s'arriba a emprar més que la del fresc. Pel que fa a la pintura sobre taula, centrada al voltant de l'altar, complementa la pintura mural tant a nivell didàctic com d'embelliment del presbiteri. No es troba condicionada pel suport arquitectònic, sinó que es desenvolupa en una superfície plana i rectangular, les dimensions de la qual depenen només de la dimensió de l'altar o del baldaquí. La tipologia de peces pintades és la següent. En primer lloc, el frontal d'altar, antipendi o pali. És una peça rectangular de fusta situada davant de l'altar i sovint és acompanyada de plafons laterals. És la versió pobra dels palis d'orfebreria. En segon lloc, el baldaquí. És una peça de fusta que cobria l'altar, utilitzada possiblement a l'interior d'esglésies no pintades. I en tercer lloc, el retaule. Petita grada de damunt l'altar on s'hi posava la creu. Amb el temps, la seva alçària augmentà. Són tanmateix molt més típics a l'etapa gòtica. Primer es preparava la fusta. Es polia i es tapaven les juntures amb tires de tela. Després se li donava una capa de guix amb cola. A continuació es feia el dibuix amb un punxó o pinzell petit i finalment es pintava. La primera preocupació de l'artista era la d'ordenar els temes per tal que poguessin ser llegits fàcilment pels fidels. La simplicitat en la composició, la simetria i l'ordenació jeràrquica de les escenes i dels personatges configuren l'espai pictòric. No interessen els detalls, ni la còpia de la naturalesa, ni la plasmació de models bells i harmoniosos, ni la perspectiva, ni la versemblança cromàtica. Es pinta de tal manera que tot pugui ser directament comprensible. Es fa servir la línia per definir els contorns i fixar els petits detalls com el plegat de la roba. El color s'aplica en zones amples i planes, seguint el principi de l'alternança i la juxtaposició. El creuament o simetria de colors sol donar-se tant entre superfície com entre dos personatges o motius concrets, en els mantells, les túniques, els nimbes i un fons determinat. Sovint l'artista utilitza en dos personatges una inversió de colors entre les seves túniques i els mantells respectius. Un ordre teocèntric regeix la dimensió i la disposició jeràrquica de les figures. El fons no té profunditat. Es representa allò que, de fet, pot ser representat en el pla. El tractat de Diversis Artibus del monjo Teòfil, que data de la primera meitat del segle XII i constitueix la principal font escrita sobre les tècniques artístiques romàniques, és molt detallat per a les il·luminacions, però només dedica un capítol a la pintura mural, amb la qual l'autor estava potser menys familiaritzat. El tractat no parla explícitament del fresc, però tot fa pensar que considera aquesta tècnica com la fórmula normal
de la pintura sobre paret. La pintura romànica ignora el dibuix gravat que tan sovinteja en el món bizantí, probablement perquè l'artista romànic conservava de cara al seu primer dibuix sobre el mur una major llibertat que el bizantí i no tenia, per tant, necessitat de deixar translluir el dibuix preparatori fins a l'etapa final de l'execució, però potser també perquè aquesta última era sovint més prima, menys cobrent. Els artistes romànics començaven segurament per concebre les seves composicions de simília, de models iconogràfics que podien trobar en les il·luminacions o en els àlbums que recopilaven col·leccions de motius. A diferència dels manuals bizantins, que constituïen veritables tractats sistemàtics i les prescripcions iconogràfics dels quals tenien un valor quasi canònic, els àlbums occidentals, romànics i gòtics es presentaven com a col·leccions personals de notes escrites i dibuixos copiats de detalls considerats interessants, sobre els quals l'artista podia recolzar-se en la invenció de les seves composicions. Els llibres de models només proporcionen un punt de partida, la primera matèria de la composició que l'artista romànic elabora directament in situ davant del mur. El dibuix preparatori executat amb ocre vermell o de vegades ocre groc veu desenvolupar-se entre les línies de construcció que indiquen els registres, els eixos de simetria i el dibuix pròpiament dit, una fase intermèdia que consisteix en esquemes geomètrics de les figures o de les composicions. Les figures se'ns presenten normalment de tres quarts i més rarament de perfil absolut o pura vista frontal. En general, apareixen vestides amb túniques i mantells i existeix més preocupació per obtenir una composició harmoniosa per mitjà de la contraposició de colors i un elaborat sistema de plecs que no per la fidelitat a l'anatomia. És el cos nu, sens dubte, el que ofereix unes majors possibilitats de captació i interpretació de la naturalesa, i al mateix temps d'una transcripció personal de la realitat. Però en tot l'art romànic, el nu es restringeix a uns temes molt determinats, els quals giren a l'entorn d'episodis de la creació i els de judici final. De fet, però, el nu està concebut més com una transcripció anatòmica convencional, esquemàtica o fantàstica, que no pas com a plasmació d'una realitat o d'un ideal. La diferenciació entre els sexes es fa molt més per la forma del pentinat, la barba, etc., que no pas per la representació de les peculiaritats anatòmiques sexuals. Inexpressivitat, monotonia, incomunicabilitat, immutabilitat, estatisme, són termes sovint aplicats als cossos, gest i actitud dels personatges de la pintura romànica en contraposició a l'estil gòtic. Però, en conjunt, no és pas cert. Els homes i les dones que apareixen en el romànic són éssers girats sobre si mateixos. En algunes ocasions, semblen talment sumits en una eterna meditació. Són turmentats, sàdics, venjatius, suplicants. L'expressivitat i intensitat peculiar de les figures és deguda sobretot al hieratisme dels rostres greus, impenetrables, que reflecteixen indiferència, tristor, admiració, crueltat, angoixa. Amb prou feines si en algun d'ells hi és visible un d'ells de somriure. A més dels rostres i la mirada, els ulls, els elements més expressius de les figures són, sens dubte, les mans. Per això, en els episodis apocalíptics, la jerarquització dels personatges és absoluta. Crist s'imposa per la seva grandiositat. Els homes que han de ser jutjats resten enxiquits davant el jutge suprem. Segons la visió del Gènesi, Déu actua com un gran mag, fent sortir el cos d'Adam de la terra i després d'atorgar-li els sentits, amb una alenada en els ulls, boca i orelles, l'introdueix a l'Edèn com un ninot, i allí apareix Eva que ofereix el fruit prohibit a Adam. Sovint hom prescindeix de la creació d'Eva
ja que ella és la introductora del pecat al món. Les representacions del judici final inclouen temes com la resurrecció dels morts i la psicòstasi, terme que significa pesament dels actes de les persones per mesurar si en el conjunt d'aquests actes predomina el bé o el mal. Elements essencials són el jutge omnipotent, els seus ajudants, el premi donat als justos i el càstig infligit als pecadors. El cicle del judici culmina l'evolució de la humanitat, a la vegada que és un fidel reflex de la concepció de l'home durant l'edat mitjana. En cap moment de la seva existència, des de la creació fins a la seva mort i el seu judici, l'home té una llibertat positiva. Si viu, és gràcies a Déu. Si treballa, és a causa de la seva rebel·lia contra el Creador. Malgrat això, Déu li envia un redemptor, el qual, al mateix temps, serà un jutge suprem en un judici en el qual l'home no pot prendre una part activa ni pot defensar-se. El seu esperit és disputat per Miquel i el diable. Naturalment, en aquesta lluita sempre triomfa, aparentment, Déu, és a dir, la subjecció als poders i a les normes establertes. La pintura romànica és fonamentalment un codi d'actuació. Indica allò que cal fer i allò que no s'ha de fer, i en darrer extrem el resultat de les dues opcions, el premi i el càstig. I atès que aquest codi ha de presentar els models, els paradigmes que s'han de seguir, no hi ha dubte que aquests són els sants i les santes. La inclusió de sants en la pintura té, per tant, com a finalitat fer recordar i meditar sobre les accions i les virtuts d'aquests personatges i, a la vegada, privar l'home medieval de pensaments inconvenients i nocius. El sant, doncs, no serà invocat com a patró laboral o pels seus poders guaridors, tal com esdevindrà en època gòtica, sinó com a model de comportament i, per tant, de submissió. Les representacions inspirades en narracions hagiogràfiques van més enllà del rígid vocabulari simbòlic i introdueixen una sèrie d'elements que els permeten de recrear l'anècdota. En inspirar-se en fonts literàries i no ja en models iconogràfics plàsticament ja fixats, el pintor té una major llibertat creativa. Enriquiment de la composició, ambientació paisatgística, interès per la realitat visible.